Vinga, el donen per bo a la primera, sense pensar-s'ho gaire. Comença a col·locar-se el quart del Pilar de 6 dels Castellers de Vilafranca. Comença a pujar l'aixecadora, la cassoleta d'aquest Pilar. També dit com a quin, però no t'haig de dir aixecadora i enxaneta. Pel darrere ja comença també a pujar l'enxaneta. Es col·locarà l'aixecadora del Pilar. L'enxaneta ja remuntant al pis de terç. De moment va bé. Arriba el moment que aquesta enxaneta pugui ja sobrepassar el pis de quarts. Ho fa tranquil·lament. Arriba ja a l'alçada de l'aixecadora i arriba l'hora de la veritat. Atenció, el Pilar de 6 dels Castellers, el van dominant. Col·loca el genoll, el peu al peu. Pilar de 6 carregat dels Castellers de Vilafranca. Comença la baixada. De moment el van dominant força bé. Molt bé aquest Pilar. Molt bé per dalt. Un Pilar renovat que de moment dona bones prestacions. I ja tenim aquí el primer Pilar de 6 de la temporada dels Castellers de Vilafranca. No ha semblat del tot complicat i, per tant, Pilar de 6 descarregat. Bona actuació dels verds a les files de maig de Vilafranca.